Barcelona, la Mobile World Capital, s'ha convertit en el centre mundial permanent de les tecnologies mòbils, on persones, empreses i institucions treballen conjuntament per aprofitar-ne el potencial i per crear noves oportunitats de negoci. La indústria de la tecnologia i les comunicacions mòbils està evolucionant a un ritme sense precedents, provocant canvis en la manera de viure de les persones, en com es comuniquen, com fan negocis i com interactuen amb el seu entorn. Les generacions més joves han estat clarament líders en el procés transformador d'aquest sector. I en aquest sentit, els dispositius mòbils intel·ligents revolucionaran sectors com ara l'assistència sanitària, el transport, els serveis bàsics i l'oci. A nivell global, aquest sector ha triplicat la seva facturació en una dècada, convertint-se en una de les indústries clau de l'economia internacional. L'Ajuntament de Barcelona treballa conjuntament amb la Fundació Mobile World Capital per desenvolupar projectes que deixin un llegat empresarial i industrial a la ciutat en diversos àmbits com la salut, l'educació o el turisme. Igualment, s'està fomentant l'emprenedoria internacional amb iniciatives com l'EM Startup Barcelona, un espai on les principals acceleradores internacionals facilitaran la creació i el creixement de startups del sector, o el Congrés 4 Years From Now, punt de trobada de tot l'ecosistema emprenedor del sector mòbil. D'altra banda, Barcelona acull des del 2006 el Mobile World Congress, la trobada mundial de referència del sector que reuneix a la ciutat milers de professionals i les principals empreses del món del sector i converteix Barcelona en l'aparador global de la tecnologia mòbil. Amb aquest projecte, Barcelona vol aprofitar el potencial de desenvolupament econòmic vinculat a la tecnologia i les comunicacions mòbils per crear un clúster de primer nivell on desenvolupar els serveis de la indústria mòbil i impulsar el creixement d'un nou sector industrial al voltant de la mobilitat, transformant Barcelona en ciutat de referència tecnològica global.